societat digital altament especialitzada i que genera constantment nou coneixement en tots els àmbits. Aquesta societat necessita ciutadans amb competències per adaptar-se als canvis i amb capacitat per resoldre en equip els nous problemes. Aquest context social també requereix de canvis profunds en la forma d'ensenyar i, per tant, canvis profunds en la formació inicial del professorat de secundària. El projecte ARMIF aborda aquests canvis i ha dissenyat i aplicat un model pedagògic de formació del professorat que aporta les eines necessàries per ensenyar i aprendre en el segle XXI. Per nosaltres, 4 eixos defineixen el professorat de la societat digital i del coneixement i que són, en primer lloc, saber aprendre i ensenyar a resoldre problemes reals del nostre entorn, del nostre territori. En segon lloc, treballar de forma global i interdisciplinària els continguts de les assignatures i aquells continguts que han d'ajudar a resoldre els reptes del nostre entorn. En tercer lloc, és molt important saber treballar en equip. Grans reptes requereixen exprimir els cervells de tots per trobar solucions. El projecte ARMIF aporta als professors estratègies eficients i concretes per a treballar en equip i aplicar-les de forma experiencial a les aules. Finalment, pensem que cal centrar els esforços en desenvolupar estratègies per aprendre de forma crítica i significativa, on es pugui introduir l'art com a eina d'expressió i com a poderós llenguatge que pot despertar ments i consciència. Per treballar aquests eixos, el projecte s'emmarca amb 3 objectius. 1. Analitzar totes les activitats inter- i transdisciplinàries ja fetes abans de l'inici del projecte ARMIF. 2. Analitzar la proposta de treball del curs 23-24 que servirà per revisar i reformular la proposta del 24-25. 3. Crear i analitzar els vincles establerts amb instituts de secundària i professorat de Brasil que servirà per tenir exemples reals de projectes interdisciplinaris i propostes inclusives i multiculturals. Però no ens oblidem d'un detall important. El projecte ens ha permès explorar la necessitat de coherència i consistència en el que fem els professors que formem els futurs professors a les pràctiques universitàries. De vegades, els professors que formem mestres diem molt com ha de ser la docència dels altres, però poc reflexionem sobre la nostra pròpia docència.